És un moment, per tant, de trobada novament de la ciutat al carrer, de molta atracció també de persones, no només de Viladecans, sinó de fora de Viladecans, i per tant és un moviment de trobada, de festa, de poder passejar, de poder gaudir dels establiments comercials de la ciutat, i més ara aquest any, no?, que després del Covid doncs ja teníem ganes de fer aquest tipus d'activitat. Mercat Medieval ja fa 15 anys que és una mica un referent i és una mica el toc d'inici d'aquesta campanya de Nadal, que ja portem 15 anys fent, i la veritat és que potencia molt el comerç local, fa que vingui gent de fora, que ens coneixem, i el comerç de local doncs, és un aparador per poder sortir al carrer i gaudir i vendre més. Bueno, venimos cada año, sí, es una tradición. Porque yo creo que es la feria más bonita que hacen en el pueblo. Nos encanta, venimos todos los años y como hay de todo y pues nos gusta mucho. Hay muchas curiosidades y vemos cosas interesantes. Bueno, m'ha agradat perquè eren poca gent i era un recorregut bastant petit i jo crec que els actors estaven ben preparats i m'ha agradat molt la improvisació. Jo crec que moltes coses eren improvisades i no sé, m'ha paregut una activitat molt amena i molt fàcil per als nens i per als adults per veure una mica la Fira Medieval.